l'exploració de viure la música, cantar, escoltar, inventar, dançar i interpretar, basant-se en la composició de les seves pròpies experiències creatives amb manifestacions de distints estils, temps i cultures. I els continguts, en el claustre d'escolta, el que mirava d'indicar l'efecte musical i les coses de Fischer, contrastos que retornen, l'actitud d'atenta i silenciosa i respecte a les normes de comportament durant l'audició musical, ja que no està en silenci per escoltar la peça, i el ROC 4, d'interpretació i creació,